El dia que la mà d'en Guim va enfilar la pitó, dues àguiles es van creuar al cap del cel del poeta. Les fonts es van deturar i els animalons van parar l'orella. He crescut enroscada al sagrament de la terra palpitant, una força entre altres forces en el joc aquest d'empentes i cruels afinitats. El fang va ser fang fins que es confongué amb el fang i es tornà somni. Soc de difícil datació. Mai no he deixat de tocar mare. Arena fina o roca dura, m'és igual, jo m'arrossego. I com que no tinc dits, ni mans, ni braços, ni cames, ni peus amb els seus dits, no sé ni vull comptar el nombre d'escates que em revesteixen i em fan invencible. Soc presumida, sobretot quan mato. És el plaer de veure'm reflectida al mirallet obscur de la vida que cedeix amb un cruixit que estronca la pregària. Després, engolir i pair molt lent. Em corre per dins, diàfana, una sang feta de veus que diuen coses que han passat, que passen ara o que passaran més tard, però no me les escolto. Ara sí, pastor, ja has vist el que es pot veure i el que no. Veure. Que s'han passat l'últim glob d'aire, ni de dia ni de nit. Has pogut conèixer el so que s'arrauria dins la flauta. Has tocat el llom calent de cada bèstia de les estrelles i has callat el nom secret de cada bèstia sense nom. Has obert de bat a bat la flor de pan. T'has untat la pell amb fang. T'has posat sota la llengua una moneda i has entrat dins la gran bola. Digues hola! Abans de tu, abans que vinguessis tu amb el teu metre fet de peus tallats a l'alçada deliciosa del teu gust, abans que fessis de la presència un acte obligatori, deia, abans de tu no calia passar llista. Aquesta era una terra d'evidència on els uns s'acostaven als altres oscil·lant entre el cel i la pinassa, fins que els uns esdevenien altres i aquests altres s'acostaven a mi, que els engolia d'un cop sec sense preguntar-me res. Era jo que només volia una mica de carn per acompanyar el caldo quotidià de les metamorfosis, fins que vas venir tu, amb l'arc i les fletxes i el teu orgull de marbre. La sopa en què ens trobàvem barrejats els uns i la jo i els altres, no és que tingués a dintre un pèl sospitós que em podria haver conduït fins a tu per matar-te quan naixies. És que era una munió de cavalleres intel·ligents dansant com algues dins la sopa, i totes parlaven alhora, i en alguna d'elles devies ser tu en potència, petit, un poll excèntric investit de gelosia, amb l'objectiu de fotre'm en l'aire una festa que encara duraria si no m'haguessis clavat just ara fa un moment 1, 2, 3.000 puntes d'arc solar.